Els especialistes en nutrició ens recomanen que prenguem diàriament 0,8 grams de calci. Suposant que només prenem el calci quan bevem llet, quanta llet hauríem de beure diàriament? Si sabem que la llet té un 0,12% de calci. 4 passos de buix i dades. Aquí tenim la llet. Quines dades ens proporciona l'enunciat per tal de resoldre aquest repte? Ens diu que diàriament ens recomanen 0,8 grams de calci. El calci, en aquest cas, serà el solut. La llet serà la dissolució. I el dissolvent, altres components que porta la llet. Què més sabem? Sabem que la llet té un 0,12% en calci. I el problema ens demana la massa de llet. Ja tenim el dibuix i les dades. Anem allà. Expressió, fórmula per a calcular la massa de llet. Doncs estem treballant en percentatge en massa, ja que totes les dades que es proporciona són en massa, per tant, utilitzarem l'expressió de percentatge en massa. Aquí la tenim. El solut hem dit que és el calci i la dissolució la llet. Què coneixem? Coneixem el percentatge en massa de calci i la massa de calci recomanada pels nutricionistes. Què ens demana? La massa de la llet. Doncs, matemàtiques. Com aïllem aquesta variable? De la següent forma. Passem aquesta variable a l'altre costat i el percentatge de calci que està a aquest costat el passem aquí baix. Si està multiplicant, passa dividint. Ja el tenim. El que està dividint passa multiplicant i el que està multiplicant passa dividint. Amb aquesta expressió obtindrem la massa de llet. Tercer pas, substitució. Massa de calci 0,8, percentatge 0,12. Si agafem la calculadora i multipliquem 0,8% i dividim entre 0,12, ens dona 666,6 període grams de llet. Ja tenim el resultat. Haurem de beure 666,6 grams de llet cada dia per a prendre 0,8 grams de calci. Aproximadament 3 gots de llet. Fins aquí tindríem el problema. Ja no ens demanen res més, però anem a acabar d'emplenar la tauleta. Si la dissolució són 666,6 i el solut són 0,8, el dissolvent el podrem esbrinar? Sí, d'aquesta forma. Doncs 666,6 menys 0,8 dona 665,9. Substituïm a la tauleta i ara sí que ja tenim el problema.